És un espectacle que podríem dir que conceptualment està inspirat en el que serien els varietés. És un viatge a través d'un tema tan cruel, dur, fort com l'amor, però amb una mirada molt irònica, amb una mirada d'aquesta relació amb aquests gèneres. Per tant, és una caixa de Pandora on pot passar de tot, on hi ha moments tendres, moments dolços, moments molt forts, moments molt emotius, moments molt irònics, molt de riure, de mirar-nos a nosaltres mateixos en una situació tan forta com és la mort. Utilitzem la música com un element bàsic, com una de les parts dramatúrgiques del mateix espectacle, la música en la que comporta el cant, el ball, les coreografies, el moviment. Utilitzem molt la màscara. És un espectacle molt de teatre visual. Aquest parlar de la mort d'una manera com més quotidiana, no tenir-hi por, per dir-ho així. Per tant, ens vam plantejar parlar de la mort i fer-ho a través d'un personatge mitològic, Persèfone, que la gent necessita parlar, però molt poca sap qui és. L'any que ve fem 40 anys de comediants. Jo els volia plantejar d'una manera diferent. Era necessari morir per tornar a renéixer. Fer aquesta reflexió de no tenir-la en compte, la mort, però que hi és, i que tindríem que lluitar en contra del sofriment, ja que la mort no la podrem evitar. L'únic que ens agradaria a tots, morir bé, que és el que tindríem que fer, aquesta civilització, ajudant-nos a morir com cal, tranquils, sense patir, i quasi bé et diria ser una festa per el que hem viscut, no perquè deixem res, sinó per haver aconseguit una plenitud. I ara no passa.